Farem avui un xicotet recorregut introductori per repassar algunes de les normes d'accentuació del valencià. Concretament, avui ens centrarem en els casos més fàcils, que són l'accentuació de la lletra A, de la lletra I i de la lletra U. Així que anem a començar. Recordem que tenim dos accents al valencià. Seria l'accent obert i l'accent tancat. L'accent tancat seria el corresponent al que gastem normalment al castellà o espanyol. I avui toquetejarem un poquetet dels dos. Recordem, aquest seria l'accent obert. I aquest seria l'accent tancat, com el que gastem en castellà. Avui ens centrarem en les lletres A, I, U, ja que són les més fàcils. Per què? La lletra A, quan s'accentua, sempre s'accentua a l'accent obert, sempre. Així que no podem equivocar-nos. Per exemple, la paraula demà. Veus? Accent obert. Sempre, sempre, sempre són oberts. Per a la I i per a la U són tancats. I sempre són tancats. És a dir, tampoc podem enganyar-nos. Per exemple, la paraula matí. Observa que l'accent és tancat, com en castellà. I, per exemple, en blau tindríem aquesta paraula. I com a recordatori posarem el següent. És a dir, la sempre obert, quan calga accentuar-la. I la I i la U sempre tancat. Així de fàcil. Vinga, fins una altra. Adeu.